David, explica'm, com va començar la història d'aquesta casa? Doncs vam tenir l'ocasió de trobar aquesta parcel·leta i bueno, va ser un dissabte i el dilluns trucàvem al propietari per dir-li que ens ho quedàvem. Després el de la casa va ser ràpid. És d'aquelles coses que un arquitecte sempre té al cap. Si em fes una casa, com me la faria? Què voldria posar-hi? El que passa és que la que et penses el dia que surts de la carrera, la que et penses quan ja tens dos fills i ja són grans i tal, doncs és bastant diferent. I evidentment t'has d'adaptar al terreny que hi ha, a la normativa que hi ha, i això, i què esperes, no? De la casa en aquell moment i el que serà després, perquè la casa tocaria fer-se'n una a la vida i prou, no? I que servís per tot, i que anés canviant amb tu, i amb el teu entorn, i amb la teva família, i amb els nouvinguts, i les noves famílies que es fan després de les famílies passades, i també jo crec que està bé que el projecte pugui recollir tot això i ser prou flexible com perquè no te l'hagis de canviar com el cotxe, no? Ara som més família, ara m'he de comprar un monovolum, ara... En fi, no treballo gaire fent cases, dedico a l'urbanisme i aquesta que és la meva doncs la vaig fer amb tot el carinyo del món, com es podeu imaginar, però bueno, el resultat ja l'heu vist, per tant, a nosaltres ens va bé, que és del que es tracta, cadascú tria casa seva i s'hi ha de trobar a gust. Clar, David, tu ets arquitecte, llavors com va ser aquest moment de dir ja has dit que no et dediques a fer cases, però n'has dissenyat alguna, però mai havies fet la teva, no? No, clar, per mi no, per mi és la primera i al final fas una mica, jo crec que com fa tothom, mires revistes o internet o veure coses que t'agraden, agafes inspiració, penses com aquell espai que tu t'imagines li pots acabar de donar aquest punt personal, no? O com adaptes aquella idea tan bona a aquella manera que tu tens de viure aquell espai o aquell moment del dia i acabes intentant recollir-ho tot en un paper. Aquestes fotos, aquestes inspiracions, hi ha coses en aquesta casa que sorgeixen d'una foto, per exemple? Hi ha moltes. No ha sortit tot d'aquí, ni molt menys. Que va, aquest raconet en el que estem ha sortit d'una foto. Aquest raconet és fantàstic. Estem fent aquí aquesta conversa perquè és un lloc per conversar molt, no? Sí, és un espai íntim d'això. Aquestes coses us explicava abans, no? Dels dinars i de les sobretaules, doncs aquí és una sobretaula però de poquets, no? Els que estem aquí cada dia som 3, els meus fills i jo, i jo crec que està bé que en un espai gran vagis tenir racons especialitzats, no? Flexibles alhora, però especialitzats. Allà on em trobo bé llegint, allà on em trobo bé dinant, on descanso, on cuino, on tinc l'oci o on tinc el lleure, no? I una casa que funcioni ha de tenir tot, perquè tenim temps per tot, o l'hauríem de tenir. I com va ser aquest procés després de captar totes aquestes inspiracions, de processar-les i tal, d'anar, diguem-ne, dibuixant aquesta casa? Suposo que de manera literal, també. Sí, literal. A més, em costa molt explicar-me en paraules, perquè jo intento explicar les meves idees i de seguida agafo el llapis i dibuixo. I en fusta es poden fer meravelles, però si vols fer una mica racional doncs no has de fer llums molt grans o no has de fer tal, o has d'aprofitar textures, colors... No sé, aquestes coses jo crec que havien de sortir i has de dedicar-li temps perquè després hi viuràs. I això és, no? La vida és para sempre. En quin moment i per què vas decidir que aquesta casa que et faries seria una casa de fusta? Primer perquè m'encanta el material. Vull dir, la casa del meu poble, que és del 1816, és d'estructura de fusta i encara s'aguanta. Ostres! Sí,
i vull dir, no tinc un problema amb és un material feble o que em vegés malament, bueno, no, estic encantat de la fusta. Ja saps que aquella casa porta 200 anys allà i... Sí, 200 anys, es diu aviat, Sí. Després, evidentment, doncs, totes les virtuts en quant a eficiència energètica, a sostenibilitat del material, calidesa, amb posada en obra, amb facilitat de, diguéssim, de construir i velocitat de construcció. Clar, nosaltres sortíem d'un pis i havíem de tenir la casa quan deixàvem el pis, vull dir, tampoc no ens podíem permetre estar 2 anys construint una casa. Això també va ser un punt important, perquè el dia a dia, si no, és molt complicat. I vaig veure, doncs, això que deia, inspiració, i vaig anar a buscar inspiració en cases de fusta i em va aparèixer Fustec i m'agrada el que feien i de seguida ens vam entendre. Va ser molt encoratjador poder trobar gent que li agrada el que fa i que t'entén i que de seguida volen ajudar-te a portar allò a terme. I com va ser aquesta trobada en el sentit que, clar, tu els hi devies dir, escolta, jo sóc arquitecte, vull pensar, vull dissenyar la meva casa, però sóc un arquitecte que normalment no fa cases. No sé si això els va costar una mica o com va ser aquest procés d'adaptació. No, va ser bastant fàcil, o almenys a mi m'ho van posar molt fàcil. No, jo els deia que jo em volia fer el meu disseny de casa i que jo faria, diguéssim, el projecte bàsic, no? El disseny, fins a tenir la llicència ja me n'ocupo jo. Ara, com que no m'hi dedico, com et deia, i com que després el procés constructiu l'havien de supervisar ells o portar ells, la direcció de les obres i tot plegat, m'estimava més que fessin ells el projecte d'execució, el detall de com es munta, que ells coneixen el procés, el material, què fan i com ho fan, i la veritat és que la col·laboració ha sigut fantàstica. Amb en Pep ens hem entès perfectament i me n'he aprofitat de tota la seva experiència perquè acabés quedant allò que jo tenia al cap o que havia projectat en uns dibuixos, que de debò va ser bastant sorprenent. En el moment de posar-ho, veure que allò que tens al cap realment s'està fent tal qual, és una sensació agradable però sorprenent alhora, sí. Clar, perquè imagino això, no? Que tu tens una sèrie d'idees al cap que vas plasmant en un disseny, en un projecte, no? I després, doncs, la construcció, les particularitats de la construcció en fusta també potser, no sé si et desvien del camí o t'hi porten per altres, o et fan arribar al mateix lloc per altres camins. No sé com és aquest procés d'adaptació, de dir, estic fent casa meva, però l'estic fent amb un sistema constructiu que té unes particularitats, com deies, també per aprofitar-les. Sí, jo crec que ajuda. Ajuda en el sentit de que hi ha moltes decisions que ja no les prens tan, diguéssim, exclusivament pensant en el disseny, sinó pensant en com s'ha de construir o en el material amb què estàs treballant. I estàs decidint quina mida tindrà aquesta seqüència que dèiem i penses, bueno, si aquest tipus d'estructura treballa bé amb aquestes llums, doncs anem a adaptar-nos-hi i no m'ho plantejo o no li dono voltes ni intento fer cap alarde de cap tipus, sinó que m'adapto i aprofites les bondats del material per trobar detallets, això que dèiem, no? El canto aquest del tricapa, fins que no el veus posar i dius, ostres, però això ho hem d'aprofitar. I per què no emmarquem les finestres amb un doble marc que es vegi doblat això i ens estalviem unes trobades o unes solucions que després constructivament són més febles. Ajuda, jo crec, conèixer, sigui en fusta o en qualsevol altra matèria, però conèixer el producte i la manera com es posarà en obra ajuda molt a projectar-lo al començament i a que l'execució sigui més fàcil. I com va ser aquest procés un cop ja dius, bé, ara ja toca construir, el projecte ja està fet i anar veient doncs, que tot allò doncs, va passant com ha de passar, no? Com va ser aquest procés que, a més, devia ser més curt del que molta gent està acostumada pel propi sistema, no? Molt més curt, jo vaig quedar gratament sorprès. Jo quan amb l'Albert i amb el Pep vam fer el planning de l'obra, muntem la casa aquesta setmana, dic, com aquesta setmana? No, aquesta setmana muntatge. Si ens va bé, 3 dies i els altres 2 ja fem...
això no pot ser. Sí, gratament sorprès de que allò que aprofites del material, això que dèiem, no? Ostres, és un material que el treballen a taller. Aquí hem muntat una casa que hem dissenyat i fabricat amb tota la precisió del món a taller, i aquí l'hem ensamblat, un grup de gent que en sap molt, de muntar cases de fusta, i en 2 dies. En 2 dies estava la casa tancada. Va ser sorprenent i molt enriquidor. Venir un dia no hi ha res, i venir l'endemà estan totes les parets, venir l'endemà i estava la coberta posada, i ja està. El sistema constructiu també... Quina relació té amb la vostra manera de viure a la casa? No sé si això en el procés també ha estat present, no? De dir com utilitzarem aquesta casa. Sí, correcte. Una mica sí que tenia aquesta cosa de voler... perquè ja ho teníem així, ja ens anava bé, en una altra dimensió, òbviament, però ja ho teníem en el pis, aquest espai de fer les coses, no? de cuinar, estar, menjar, compartir el temps, el poc temps que per desgràcia passem les famílies junts, i que fos molt aprofitable en aquells moments que sí que en tenim de temps, no? A les festes, als caps de setmana, a les reunions familiars. Hi haurà qui els agrada poc o gens cuinar i tindran una cuina petiteta, i en canvi els agrada molt estar-se a l'exterior i es faran una terrassa enorme, o altres que els agrada molt llegir i voldran tenir un racó com aquest, però en comptes de per dinar, per tenir una butaqueta i tenir una llum bona sobre el llibre. Això cadascú s'ho fa seu. En el meu cas, la fusta el que ha portat és aquesta cosa de calidesa. Jo em retrobo amb la casa del poble amb certa facilitat aquí. Tot i que allò és un altre tipus de fusta, perquè allò és roure. El roble com nace i el pino com yace, diuen en construcció. Aquí hem tirat de fustes tractades, però evidentment tot ha d'evolucionar. Però sí que ha sigut, diguéssim, sa pel procés que fos en fusta. I ara que ja portes aquí 9 mesos i has viscut gairebé el cicle d'un any, i havent passat, imagino, tant de temps també pensant cada detall, cada racó de la casa a l'inici, hi ha coses que faries d'una altra manera ara? Estaria molt malament que digués que moltes. Algunes sí, més que algunes fer-les diferent, penso que me les faria més. No? Aquest espai d'aquí, per exemple, m'agrada molt, me l'hagués fet a totes les habitacions. Em faria més espai pels endreços. És una cosa que sí que penso mirar. Faria una habitació addicional igual que tinc el rebost pel dinar, fer una altra per totes aquelles coses que tenim a casa i que no sabem mai on fotre. També han de tenir el seu espai. També està bé que el tinguis, i que el tinguis endreçadet, i que hi pensis i que sàpigues on trobar les coses. I a fora que heu, diguem-ne, mantingut aquest bosc, que en definitiva era això, no? Sí, per mi tothom i no plantaràs espai, no posaràs un hort, i no... Dic, no, però és molt maco, el bosc mediterrani és molt maco, i tinc unes alzines i tinc uns pins, i això que creix solet, i tothom diu, són males herbes. Dic, no són herbes, no són males ni bones, no tenen... Són males si en el seu lloc hi vols tenir gespa, però bueno, si clar, no... Si vols tenir uns rosers, doncs segurament et fan nosa, però a mi m'agrada, i m'agrada que es vegi la fullaraca, i crec que aquests colors són molt d'aquí i està molt bé, i la casa per fora, doncs, ja l'heu vist, també té una mica aquesta cosa d'integrar-se, de tenir els colors que té al voltant, perquè aquests ja hi eren quan jo vaig venir, i està bé que hi siguin. Abans parlaves de la precisió intrínseca del sistema constructiu en fusta. Fins on l'has aprofitat? Quins són els punts on s'ha treballat de manera com molt milimètrica? Hem vist unes finestres que ens deies que totes són iguals, etc. no? A les fusteries ha sigut on més s'ha notat això. Van venir a perdre mides perquè ho han de fer, però clar, les podien haver portat de taller a muntar sense cap risc. Tal qual al forat, tal qual en el projecte, muntat tal qual, i
i això també ens ha permès fer aquests acabats, diguéssim, tan acuradets. Jo crec que una decisió de projecte va ser aquesta, no? Que el ritme a la façana, que les finestres, les obertures fossin totes iguals, perquè volia aquest aspecte de fora i perquè, bueno, si tens espais similars i vols tenir la mateixa llum, doncs la finestra hauria de ser la mateixa, no? Què li diries a algú que està ara en la situació que tu estaves fa 3 o 4 anys? Clar, no sé si seran arquitectes, no? Però si ho són és una cosa i si no també. Si ho són ja saben el que han de fer i si no ho són, que se'n busquin un de la seva confiança. Potser no que sigui el millor o amb més de renom. Algú amb qui s'hi puguin seure a explicar-li bé com volen viure a casa seva. Que li agradi el que fa i si ho han de fer en fusta, que conegui el material perquè es pot aprofitar molt, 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 molt. L'experiència, evidentment, porta temps i en Pep en té molta i si no en tenen cap de confiança segur que ell els hi farà un bon projecte. Però que si és un altre, l'important és que es reconeguin en allò que després els ensenya. Que vegin que aquell espai podrà ser per allò que el volien fer. Construir el fuster que en saben i faran una casa bona, amb condicions, ben acabada i amb totes les garanties tècniques i d'eficiència que vulguis. Jo ho recomano, no només perquè m'ho hagi fet jo, no és allò de dir m'he comprat aquest cotxe, és que és superbo. No, és que estic molt content de com ha anat tot plegat. Ha sigut, dintre del traumàtic que resulta, és una casa, els maldecaps que dona i les angoixes que genera, doncs han sigut petites i curtetes, per tant, molt recomanable.